la gloria de Valencia. Sí, sí. No estava escorat ahí a 40 cinglaus, que és la posició adequada. I ara furta la pilota. No, no, la intensitat d'este xic. I atents perquè també Rodrigo San Miguel ha eixit un poquet rebotat. S'ha emportat també un colp a la cara. I entrarà, s'ha quedat un poquet cao, eh? Sí, sí, està preparat ja Markovic i... I entra... Sí, s'ha colpejat el cap, sí, sí. S'ha colpejat... Jo crec que també el nas. I ha perdut un poquet ahí el... A veure... Meneja les cames, en principi sembla que no... Sí, jo crec que el nas és amb el cos del letó. Han anat a fer-li el 2-1. Recordem que Rodrigo San Miguel ja se'n va portar un colp a Turquia. Ja va tindre un colp així. A Turquia, diria jo. Aplaudís la Fonteta. I s'alça tota la banqueta, eh? Sí, no, i demanen la llitera, eh? Sí, sí, sí. Demanen la llitera. Està Pablo Martínez en ell. Ja va patir un colp així en un bloqueig. A Turquia, que ja no va tornar a jugar. No va tornar a jugar, sí. Va tornar a la banqueta, però no va tornar a participar. I en Collaret, eh? El trauran de la pista. Mala sort per a Rodrigo i mala sort per al València Bàsquet. Els Collarets li estan donant ús esta temporada, eh? Perquè també Pau Ribas, recordeu, que fa un parell de partits va eixir també... Sí, es va colpejar contra la tanca. ...en el Collaret. Està la gent un poquet en... Clar, és que no s'ha manejat, en el lloc. És que ha caigut. I, de fet, el trauran, el posaran a la llitera. S'emporta l'ovació de la Fonteta. Anem a confirmar... El tapen un poquet. Ovació de la Fonteta, anem a veure els ulls. Van els ulls oberts. Sí, sí, anava... És bon senyal. Bon senyal, bon senyal. Se l'emporten, a veure si se l'estan emportant. És amb el cos del letó, eh? En el bloqueig se'l menja